Per contextualitzar una mica, nosaltres pensem que això és una herència, tenim un problema amb aquest equipament i és una herència d'uns temps i uns moments en els quals es lligaven els gossos amb llonganisses, el creixement havia de ser una cosa il·limitada, Igualada havia de passar a tenir 70.000 habitants i al ple, aquí es comenta, sota un govern suposadament d'esquerres, governat per PSC i Iniciativa, es va donar suport a un model de gestió públic-privat i, a més, creient-se unes previsions de creixement que potser al ple sí que per unanimitat se les creien, però resulta que al carrer no se les creia tothom. I d'aquí ve totes les mobilitzacions que hi havia arreu de la comarca oposant-se a diferents plans de creixement a nivell urbanístic o aquí mateix a la Conca d'Òdena també dient que tot això era una bajanada i que se'ns havien begut l'enteniment. També hi ha un altre fet que també creiem que és polític i que també afecta aquesta situació que vivim ara, que és el tema de l'absoluta descoordinació a nivell de Conca d'Òdena i que cadascú vol anar fent una mica la seva. El fet és que tenim un regne de taifes des de fa molts anys i tampoc no sembla que hagi de canviar. Bé, també evidentment felicitar-nos perquè resulta que hi ha uns treballadors del Departament d'Esports i a posteriori d'intervenció que se n'han adonat que passava això. Se n'han adonat bàsicament, pel que nosaltres sabem, com qui diu, pràcticament de casualitat. Nosaltres també voldríem saber quina és l'explicació que es dona al fet que aquestes greus irregularitats no s'hagin detectat fins ara. Estem a 2015, això porta funcionant des de finals del 2009. El fet és que existia una auditoria anterior, també, que sembla que no va detectar cap dels fets que ara s'exposen. També no sabem ben bé com es fa aquesta auditoria. És a dir, no sé, ja posats a reclamar, poder que també reclamem el preu d'aquella auditoria, perquè, clar, si resulta que aquí hi havia subcontractacions, uns gestionaven unes pistes, però no se sabia res, quina auditoria van pagar llavors? No sé, és una cosa una mica sorprenent. Des de la CUP ens preocupa també la repercussió principalment econòmica que tot aquest afer pot tenir en una entitat esportiva com és el Club Natació Igualada. Aprofito per dir-ho ara ja, creiem que també estaria bé que es fes un nou estudi de viabilitat de veure què ha de costar això a la ciutadania.